gràcia i l'amor de Jesucrist ens crida la conversió, siguin en tots vosaltres. Jesucrist, que ens convida a la taula de la paraula i de l'Eucaristia, ens crida ara també a la conversió. Reconeguem que som pecadors i demanem amb confiança la misericòrdia de Déu. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquest temps, Pau arribà a Antioquia de Bisília, anà a la sinagoga i digué: germans, a nosaltres, els descendents d'Abraham, i també a tots vosaltres que creieu en Déu, ens envia Déu aquest missatge de salvació. És cert que els que residien a la Jerusalem, les autoritats que els governaven, no van reconèixer Jesús ni van entendre els oracles dels profetes, que llegeixin públicament cada dissabte. Però, sense saber, van complir aquells oracles, tot i no haver trobat cap motiu per a condenar-lo a mort. Demanaren a Pilat que els fes executar. I quan hagueren complert tot allò que les Escritures anunciaven d'ell, el baixaren de la creu i l'enterraren en un sepulcre. Però Déu el ressuscità d'entre els morts. I durant molts dies s'aparegué als que havien pujat amb ell de Galilea a Jerusalem. Ells ara en donen testimoni davant el nostre poble i nosaltres venim a portar-vos en la bona nova. Déu ressuscitant Jesús ha complert en bé de nosaltres, els fills, la promesa feta als nostres pares. És allò que diu el Salm segon: ets el meu fill, avui t'he engendrat. Paraula de Déu. Aleluia. M'ha consagrat a mi com a rei seu, dalt de Sió, muntanya santa. Proclamo el decret del Senyor, m'ha dit: ets el meu fill, avui t'he engendrat. Aleluia. Ara, reis, tingueu seny, apreneu, governats de la terra. Respecteu el Senyor, someteu-vos ell, veniu tremolant a fer-li homenatge. Aleluia. Aleluia. Jo sóc el camí, la veritat i la vida, diu el Senyor, ningú no ve al Pare, sinó per a mi. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles que la seva
mare hi ha lloc per tots. Si no n'hi hagués, us podria dir que vaig a preparar-vos estada i quan hauré anat a preparar-vos-la, tornaré i us prendré a casa meva, perquè també vosaltres visqueu allà on jo estic. Ja sabeu quin camí hi porta allà on jo vaig. Tomàs li diu, Senyor, si ni tan sols sabem on aneu, on podrem saber quin camí hi porta? Jesús li diu, jo sóc el camí, la veritat i la vida. Ningú no arriba al Pare si no hi va per mi. Paraula del Senyor. Avui em dirigiré especialment a vosaltres que us gradueu, que comenceu una etapa de la vostra vida, que és l'etapa professional vostra, en la qual haureu de treballar fins al final de la vostra existència, aquí, en aquest món. És important el que vosaltres, el pas que ara doneu. Heu donat uns casos passos decisius en la vostra vida, quan vau decidir estudiar l'ensenyament mitjà i quan heu decidit estudiar una carrera universitària. Ara és el moment de que vosaltres començareu a treballar en la vostra professió, sempre perfeccionant-la. No acabeu mai vosaltres de tenir una formació adequada. Sempre s'ha de fer fins al final de la nostra existència. Ara bé, convé que l'orientem. Nosaltres veiem moltes vegades en els diaris, vosaltres també molt sou de dret, de publicitat, d'economia. Sabeu ben bé les coses que passen, quines vides truncades, quines vides que no tenen sentit, que només és el guany i en el guany mateix es perjudiquen radicalment la seva pròpia existència. No hi ha un ideal a servir. Hem vingut despullats en aquest món i tornarem despullats a l'altre, en el món definitiu nostre. Per tant, tot el que nosaltres fem ara i el que fareu vosaltres en el futur és un mitjà per servir a la societat, per servir als germans, no els altres homes simplement que són semblants a nosaltres, sinó els nostres germans. I tenint, sabent que són germans nostres, perquè el Pare Déu és Pare de tots nosaltres. Perquè tots som fills de Déu, som germans uns dels altres. Aquesta és la perspectiva cristiana. Molts en la civilització actual, en el món actual, no pensen així, però aquesta és la realitat. Però almenys que pensin que la vida ha de ser una vida que tingui sentit. Quantes vides inútils, quantes vides quasi que es dediquen simplement a la vida vegetativa, per guanyar, per tenir el poder econòmic, social, de prestigi, de comoditat, de consum. Ara per vosaltres és molt fàcil així. Hi ha moltes altres gent com vosaltres, una immensa majoria de nois i noies que no tenen el que vosaltres teniu ni tindran mai el que vosaltres tindreu. Heu de sentir la responsabilitat de treballar per ells. I aquí ens diu Jesús, jo sóc el camí, la veritat i la vida. Heu de traçar el vostre camí. La història personal de cada un la fabriqueu vosaltres. Com nosaltres, cada un de nosaltres hem fabricat la història fins al moment present i aquesta història ens acompanya sempre i està radicant en el moment actual i fa que nosaltres actuem d'una forma determinada perquè hem pres una sèrie de decisions que han marcat per sempre més la nostra existència. Hem de continuar també així, però no som sols. Hem de donar la mà als altres. Què tenim nosaltres que no hàgim rebut? Si no existíem i existim perquè Déu ens va estimar a nosaltres i va decidir perquè ens estimava a nosaltres, crear-nos a nosaltres i a molts altres sers que podrien haver existit, nois i noies, que no existiran mai, seran simples, possibles.
Per què? Això és el misteri de Déu Nostre Senyor. Però el cert és que m'ha elegit a mi perquè existís i m'ha posat en aquest món i m'ha donat una sèrie de circumstàncies perquè jo ompleni la meva vida. Ens ha donat una llibertat. No ens ha volgut regalar les coses. El gran regal és ell mateix que se'ns ha donat a nosaltres perquè nosaltres, amb ell, féssim la nostra pròpia vida, construïssin la nostra pròpia existència. Aquesta és la realitat. I ara vosaltres començareu aquesta nova etapa. Aquesta nova etapa sigui sempre una etapa neta. Quan hi ha una taca, el vestit és brut. Perquè no sigui perquè estigui net, està net plenament. Comenceu la vostra existència com professionals. No deixeu mai que està aquí la vostra vida. I no solament això, sinó empleneu-la. Que al final de la vostra vida s'hagi notat que has existit. Quin do de Déu que aquesta persona hagi existit. Molta gent ha existit aquí i ha sigut un bé de Déu per molta gent. Si ells ho han fet així, per què no ho he de fer jo també? I llavors omplenem la nostra pròpia vida. No vull allargar-me, simplement vull us dir, ompleneu la vostra vida, poseu-hi amor, que és el que ens mou en definitiva. I amor vol dir donar-se, no donar-se per rebre, sinó donar-se totalment. Què ha fet Jesús en nosaltres? Ha mort en la creu per nosaltres. Només es demana que nosaltres li donem el nostre cor. Sapigueu estimar de veritat. No busqueu el vostre guany, sinó el guany dels altres. Busqueu com va servir els altres i llavors sereu més vosaltres mateixos. I aquesta és l'existència vostra. I a més, il·lumineu-vos en l'exemple de Crist Jesús. És el camí, la veritat i la vida. Que sapigueu sempre ser camí pels altres. Que sapigueu sempre donar el camí il·lustrant els altres en la veritat. I doneu sempre la mà i l'escalf i el cor en els altres perquè tinguin vida i la tinguin en abundància. Preguem a Déu que tant ens estima perquè els que aquest any acaben els estudis en aquest centre s'obrin al servei dels homes en l'exercici de la professió amb sentit humà i cristià. Per la Santa Mare Església, que seguint el mandat de Crist estigui sempre al servei dels homes, preguem al Senyor. Per les necessitats del nostre món, que hi hagi homes i dones que seguint l'exemple de Jesús es donin a fer una societat més justa i més fraterna. Preguem al Senyor. Per a tots els que avui es graduen, que en l'exercici professional siguin generosos i allunyant-se de l'afany desmesurat de lucre, pensin sempre en el bé dels altres. Preguem al Senyor. Per a tots els que constituïm la comunitat universitària, que ens aplega sota el nom del qui fou pare espiritual de la Catalunya naixent, l'abat Oliva, que fem créixer l'ambient serè de germanor entre tots nosaltres. Preguem al Senyor. Per tots els que pateixen, per tots els oprimits, pels que no poden tenir el que nosaltres tenim, i pels pares i familiars dels qui es graduen, pels amics i per aquells que no ho són. Preguem al Senyor. Déu Pare amorós, escolteu les pregàries que us dirigim i doneu l'abundància dels vostres dons a tots els que finalitzen els estudis en aquesta universitat i s'apleguen ara aquí en l'acte de la graduació. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Us venim, Senyor Déu de l'univers, perquè hem vist que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Que Déu sigui benit per sempre. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans nostres aquest sacrifici, per lloança i glòria del seu nom i per nostre bé i de tota la seva santa Església. Us oferim, Senyor, aquest sacrifici de lloança pels dons que hem rebut de vos. Feu que convertim en glòria del vostre nom això que sense cap mèrit nostre ens heu donat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari el nostre deure i la nostra salvació, que sempre, Senyor, us lluem, però més que mai en aquest temps que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. Ell no deixa mai d'oferir-se per nosaltres i de ser el nostre advocat davant vostre. Fou immolat i no morirà mai més. Fou mort, però viu eternament. Per això, ple de la gran joia de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra, tot el món exulta. I també els àngels i els arcàngels i tots els estols celestials canten l'himne de la vostra glòria tot dient. Us glorifiquem, Pare Sant, perquè vos ens acompanyeu sempre en el camí de la vida i molt més ara que Jesús, el vostre fill, ens reuneix per celebrar l'àpat de l'amor. Ell mateix ens fa comprendre el sentit de les Escriptures i ens parteix el pa, com va fer un dia amb els deixebles de Maús. Per això us demanem, Pare Omnipotent, que envieu el vostre esperit sobre aquest pa i aquest vi, perquè Jesús, el Crist, es faci present enmig de nosaltres amb el seu cos i la seva sang. Ell, la vigília de la seva passió, mentre sopaven, agafà el pa, digué l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, prengué el calze ple de vi, digué l'acció de gràcies i el passà als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Pare infinitament bo, celebrem el memorial de la nostra reconciliació i anunciem l'obra del vostre amor. El vostre fill, després de sofrir la mort en creu, ha ressuscitat a la nova vida i està glorificat. Mireu aquesta ofrena. Jesús s'hi ofereix amb el seu cos i la seva sang, i per aquest sacrifici ens obre el camí que porta cap a vos.
Oh, Déu Pare ple de tendresa, doneu-nos l'esperit del vostre fill, que és l'esperit d'amor. Feu que els que rebrem el cos i la sang del vostre fill siguem una sola cosa en la fe i en l'amor, en comunió amb el vostre servent, el Papa Benet, el nostre bisbe Lluís. Obriu els nostres ulls a tots els sofriments humans. Inspireu-nos sempre a la paraula justa i escaient quan trobem germans sols i desemparats. Doneu-nos generositat i decisió per ajudar fraternalment els oprimits i indefensos. Que la vostra Església sigui testimoni de veritat i de llibertat, de justícia i de pau. Que tothom hi pugui trobar l'esperança que no mor. Pare, compadiu-vos dels nostres germans que han mort en la pau de Crist. Recordem el difunt Albert Vidal, mare, pare d'un dels que es graduen avui, i de tots els difunts, la fe dels quals només vos heu conegut. I admeteu-les a la fruïda de la llum de la vostra mirada i de la plenitud de vida en la resurrecció. I quan acabarà el nostre pelegrinatge per la terra, acollir-nos en el vostre regne, on esperem saciar-nos tots junts de la vostra glòria per sempre més, en unió amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els màrtirs, i amb tots els sants, us lloem i glorifiquem per Jesucrist, Senyor nostre. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així doncs, agraïts i amb confiança vos hem dit. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. I doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne de que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima.
preguem. O Déu, o Déu, vos heu convertit en el nostre aliment espiritual, el sagrament salvador del vostre fill, que us hem ofert en acció de gràcies. Confirmeu-nos de tal manera en la virtut i en el goig que us puguem servir amb més entrega i mereixer els nous beneficis. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Inclineu-vos per rebre la benedicció. Sigueu, Senyor, bondadors amb el vostre poble, perquè alliberat de qualsevol mal us serveixi amb tot el cor i visqui sempre sota la vostra protecció. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que el Senyor us beneeixi en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Descobriu-vos i invoquem l'Esperit Sant. Com a padrí d'aquesta promoció, és un orgull. Jo
sé que aquí la gent que formeu, la formeu d'una manera escrupolosa, meticulosa, rigorosa, amb totes les exigències per a l'excel·lència professional i, per tant, com a padrí, per mi és un veritable honor tenir uns apadrinats de l'alçada dels que avui, a partir d'avui, tindré. Uns apadrinats, uns fillols espirituals. Moltes gràcies. I bé, en aquests 10 minuts que tinc, no? Són 10 minuts. 10, 12. Tu em talles? No, no em tallaràs. Bé. Espero que sí. Jo volia fer alguna reflexió que pogués ser d'utilitat per als graduats. Pensant en mi mateix quan estudiava, en el meu cas, periodisme, a les aules de la Universitat Autònoma de Barcelona, fa 25, 27, 28 anys, bueno, fa molts anys, recordo sempre el primer dia de classe, el primer curs, la primera assignatura de la carrera, la primera hora del dia, esperant que arribés el professor, amb els nervis de la persona que vol estudiar una carrera que li fa il·lusió, en aquest cas era periodisme, i que ens vam trobar els companys amb una professora que va entrar a classe i va dir: pobrets, què feu aquí? Aquesta carrera no té futur. Això pinta molt malament. En fi, vosaltres sabreu el que feu. Això el primer dia, la primera hora, la primera classe. Bé, això vol dir un parell de coses per mi. Una, els que van continuar després d'aquella primera entrada, doncs vam tenir un mèrit, el mèrit de superar aquella primera adversitat, aquella primera contrarietat, que era assabentar-te per boca de la professora que estaves fent el tonto, estudiant allò que volies estudiar. Alguns companys meus al cap de poc temps ho van deixar, per cert. I per altra banda, jo crec que l'ensenyança d'això és que quan sentiu a una persona que us diu: això no funciona, això no té futur, deixa-ho córrer, tira la tovallola, l'ensenyança, almenys la que jo vaig assimilar, és que no feu molt de cas. No feu molt de cas. Si una cosa us fa il·lusió, doncs endavant. Si una persona és apocalíptica, mireu cap a una altra banda. Si el missatge és de contrarietat, de negativitat, de negror, fiqueu llum, fiqueu entusiasme, ànim i endavant. Jo, naturalment, que vaig pensar durant molt de temps que, bueno, allò que estava estudiant probablement no em permetria guanyar-me la vida. En tot cas, em feia gràcia, m'agradava, em feia il·lusió, i ara m'agradaria trobar-me amb aquella professora, que no recordo qui era, llàstima, per dir-li: escolta, a mi no m'ha anat malament. Jo estic gaudint d'aquesta disciplina, d'aquesta carrera, d'aquest ofici. Està bé, dona alegries, és entretingut, aprens moltes coses, fas coses interessants, no? M'agradaria dir-li. Bueno, com a ella no li puc dir, us ho dic a vosaltres. Per tant, el que m'agradaria transmetre amb els meus apadrinats és, bé, primer de tot, procureu passar-ho bé. Fent la feina que feu, procureu treure-li suc. Sigui el que sigui, segur que té una vessant, un aspecte interessant, instructiu per a vosaltres, que us ensenyarà alguna cosa. Potser us sembla que esteu fent en un moment una feina ingrata, una feina que no us acaba de fer el fes, però plantegeu-vos què podeu treure d'allò, no? Què podeu aprendre d'allò, quina experiència podeu extreure que us pugui servir per més endavant, quan ja fareu allò que realment voleu fer, perquè ho fareu, si voleu, ho
ho fareu. Per tant, passar-ho bé, treure-li el suc al que feu, són dues idees que m'agradaria traspassar-vos. Una altra idea és que, pensant en mi mateix quan estudiava, en el meu cas, periodisme, a les aules de la Universitat Autònoma de Barcelona, fa 25, 27, 28 anys, bueno, fa molts anys, recordo sempre el primer dia de classe, el primer curs, la primera assignatura de la carrera, la primera hora del dia, esperant que arribés el professor, amb els nervis de la persona que vol estudiar una carrera que li fa il·lusió, en aquest cas era periodisme, i que ens vam trobar els companys amb una professora que va entrar a classe i va dir: pobrets, què feu aquí? Aquesta carrera no té futur. Això pinta molt malament. En fi, vosaltres sabreu el que feu. Això el primer dia, la primera hora, la primera classe. Bé, això vol dir un parell de coses per mi. Una, els que van continuar després d'aquella primera entrada, doncs vam tenir un mèrit, el mèrit de superar aquella primera adversitat, aquella primera contrarietat, que era assabentar-te per boca de la professora que estaves fent el tonto, estudiant allò que volies estudiar. Alguns companys meus al cap de poc temps ho van deixar, per cert. I per altra banda, jo crec que l'ensenyança d'això és que quan sentiu a una persona que us diu: això no funciona, això no té futur, deixa-ho córrer, tira la tovallola, l'ensenyança, des que jo vaig assimilar, és que no feu molt de cas. No feu molt de cas. Si una cosa us fa il·lusió, doncs endavant. Si una persona és apocalíptica, mireu cap a una altra banda. Si el missatge és de contrarietat, de negativitat, de negró, fiqueu llum, fiqueu entusiasme, ànim i endavant. Jo, naturalment, que vaig pensar durant molt de temps que, bueno, allò que estava estudiant probablement no em permetria guanyar-me la vida. En tot cas, em feia gràcia, m'agradava, em feia il·lusió, i ara m'agradaria trobar-me amb aquella professora, que no recordo qui era, llàstima, per dir-li: escolta, a mi no m'ha anat malament. Jo estic gaudint d'aquesta disciplina, d'aquesta carrera, d'aquest ofici. Està bé, dona alegries, és entretingut, ha après moltes coses, fas coses interessants, no? M'agradaria dir-li. Bueno, com a ella no li puc dir, us ho dic a vosaltres. Per tant, el que m'agradaria transmetre amb els meus apadrinats és, bé, primer de tot, procureu passar-ho bé. Fent la feina que feu, procureu treure-li suc. Sigui el que sigui, segur que té una vessant, un aspecte interessant, instructiu per a vosaltres, que us ensenyarà alguna cosa. Potser us sembla que esteu fent en un moment una feina ingrata, una feina que no us acaba de fer el pes, però plantegeu-vos què podeu treure d'allò, no? Què podeu aprendre d'allò, quina experiència podeu extreure que us pugui servir per més endavant, quan ja fareu allò que realment voleu fer, perquè ho fareu, ho fareu. Si voleu, ho fareu. Per tant, passar-ho bé, treure-li el suc al que feu, són dues idees que m'agradaria traspassar-vos. Una altra idea és que vosaltres, cada un de vosaltres, sou la vostra pròpia empresa. És a dir, d'entrada jo crec que hauríeu de pensar, bueno, jo no sé si confiarà en mi o no confiarà en mi una empresa, si em contractarà o no, però jo ja sóc per mi mateix una empresa. En aquest sentit, jo crec que
El que heu de fer és invertir en vosaltres mateixos, perquè sou una bona empresa. Invertir en vosaltres mateixos vol dir confiar en vosaltres, vol dir conreuar totes les facetes que podeu del vostre intel·lecte, de les vostres emocions, de les vostres experiències. És a dir, preneu-vos en sèrio a vosaltres mateixos. No? Sou una bona inversió, sou una bona empresa. I segurament és tot el que teniu. Després ja potser vindran més coses, però d'entrada us teniu a vosaltres mateixos, és molt i és tot el que teniu. Tingueu curiositat per totes les coses, llegiu, fiqueu el nas, discutiu. Esteu oberts a totes les mentalitats, per molt estranyes o aberrants que us puguin semblar. Escolteu, escolteu-les. Ja posats a escoltar, un consell que us dono és que escolteu a la gent veterana, a la gent gran, a la gent que porta 50 anys fent una feina. Aquesta gent us donaran seny, us donaran guia, us donaran llum, aprendreu moltes coses. Jo ho faig sempre que puc, escoltar companys com el Jaime Arias, a la Vanguardia, que porten 60 anys, fent de periodistes i podrien estar tranquil·lament retirats fa 20, però no, no ho deixen, venen cada dia a dir-li, perquè és la seva vida, perquè és el seu plaer, és la seva passió. De persones com aquestes és de les que heu d'aprendre. I segur que en trobareu a la vostra vida, es creuran pel vostre camí. No les deixeu passar, escolteu-les, pregunteu-les, apreneu. Bueno, segurament us heu dit alguna vegada que el que no té... El que fa tot el que pot no està obligat a més, i és veritat, no? En aquest sentit, jo crec que és important també retenir la idea de que hem de fer tot el que podem fer i intentar ser cadascun de vosaltres, vosaltres mateixos, no ser un altre, no voler ser un altre, ser vosaltres mateixos. Això sí, la millor versió de vosaltres mateixos. Per cadascú de nosaltres, com deia Borges, no? Jo soy mil hombres. No? És veritat, cada un de nosaltres som molts, uns pitjors i uns altres de millors. No? Doncs procurem ser la millor versió de cada un, de cada un de nosaltres. Bé, jo tampoc podria acabar sentint-me com un capellà durant un sermó, no? Que durant un moment ara m'ho ha semblat. No? Demano perdó. Però com són coses que crec, són coses que sento, són coses que m'agrada compartir, doncs em semblava que era la meva obligació com a padrí dir-vos això, nens patinats, fillols, veus. I a partir d'ara, únicament una cosa. El degà m'ha donat una medalla, que pesa molt, per cert, aquí a sota. La medalla parla d'aquesta promoció. A l'envers, al revers d'aquesta medalla hi ha el meu nom imprès amb la data d'aquesta promoció. Això vol dir que tots el que avui aquí us gradueu, tots vosaltres que avui sereu apadrinats meus, jo procuraré estar a la vostra alçada, però us demano a vosaltres que esteu a la meva. Vull dir que no em decebeu, no em defraudeu. Que tot el que us hi dic, que realment ho assumiu i que procureu fer-ho el millor possible. Perquè si no em fareu quedar malament a mi. I us hauré de llegir la cartilla, eh? Per tant, feu-ho bé i això sí, que sapigueu que com padrí que sóc de vosaltres, sempre que vulgueu alguna cosa, consultar algun aspecte de la professió, demanar ajuda, consell, que sapigueu que em teniu, que em trobareu. És molt fàcil de trobar-me, estic allà a la Vanguardia, vull dir que no m'escapo. Bé, padrí, a la vostra disposició, i us desitjo el millor dels futurs professionals i personals que no tinc cap dubte que tindreu. Moltes gràcies i molta sort. Thank you.
procedirà a la lectura del compromís del graduat. Soc conscient de la responsabilitat que exigeix la meva nova condició de graduat. L'accepto plenament, com han fet altres cultivadors del món professional, que serà el meu i que s'han sentit servidors de la veritat, de la justícia i del benestar dels pobles. Per això em comprometo. A servir amb fermesa i generositat tot allò que en l'àmbit de la vida professional vingui a les meves mans. Estar sempre al costat dels més dèbils i desvalguts, dels oprimits, dels que pateixen tota mena d'injustícies. A contribuir a fer una societat més humana i més justa, a no dirigir la meva activitat únicament als aspectes crematístics i lucratius, i a no posar-me mai al servei dels poderosos en detriment dels més febles. A ser diligent en les tasques que assumeixi per dur-les a bon terme, esforçar-me per orientar i fomentar, d'acord amb les exigències de la moral, les meves activitats professionals. A denunciar tot allò que la recta consciència refusa com a contrari al que dicten les regles de la justícia i de la humanitat. A no servir interessos foscos ni afavorir, encara que sigui mitjançant el silenci, les situacions èticament reprovables. A ser leal a todos los que confíen en mí ilustrándolos, de acuerdo con los principios éticos, sobre los caminos adecuados para solucionar las cuestiones que me planteen. A utilizar, procurando la mejor eficacia, los medios justos y honestos, y nunca los tortuosos, inmorales o que no sean claros. Que me vean siempre como un servidor de la justicia y del bien de los hombres. Tindre sempre present que la veritable pau social és obra de la justícia i de l'amor, i que solament quan les relacions entre els homes responen a les exigències justes, s'assoleix un adequat desenvolupament del bé comú. Sé que l'ideal cristià va més enllà de l'àmbit professional i que aquest troba la seva plenitud quan es posa al servei de la comunitat dels homes. Sé també que tothom està destinat a viure en germanor, perquè tothom és cridat a participar de la condició de fill de Déu. Es procedirà a la imposició de beques i al lliurament dels diplomes i del text del compromís que s'ha llegit. Licenciatura en Periodisme. Irache Anfín Fernández, Marc Bernat Suelves, Noemí Calvo Sala, Alejandro Conde Rivero. Claudia del Vas García, Berta Cusí Martín, María Jové Mataró,
Marta Luengo Carreño. Laura Martínez Majoral, Ariadna Puig Minú, Mireia Redondo López, Antònia Rullán Alcover. Mariana Soler Ribatallada, Marta Vergonyós Pascual. Llicenciatura en Psicologia. Estefania Aldana Madrid, Carlota Berral Calaf, Marcel André Peñar Nociglia, Aida Castillo Berenguer. Núria Corrales Magín, Estefania Fariña Ballesteros, Adán Froilán Farnós, María Gómez Berzosa. Marina Hernández Miras, Xavier Márquez Bartra, Sara Martínez Benín, Sara Mateos Guzmán. Ana Méndez Betmar, María Pilar Mesquida Cabero, Mireia Moixí López, María Reig Títor. Roy Prats, Patricia Valdeperas Pando, Jan Vidal Carrasco. Llicenciatura en Publicitat. Estefania Acedo Rodríguez, Tanit Arañó López, Jacobo Puigas Jack, Ignacio Cabaní Bacarissa.
Canals, Abad, Inés Canals, Pou, Melanie Delgado Lucena, Alba Estopañán López. Gisela del Río del Río, Javier Fernández Gómez, Eva Ford Silva. Marta Fresno Pérez, Claudia Fresquet Cruellas, Gerard Gallegos Cadiac, Rubén García Tamayo. María Fernanda Garrigó Sancho, Sergi Gurriz García, Sara Jubier Centelles, Cristina Llimós Torres. María del Mar López Torró, Josep Lluís Maldonado Montull, Mariona Mallafré Vilalta, Ariadna Marrugat Solanes. Eric Martín Álvarez, Cecilia Martínez Trujillo, Gala Ordín Iser, Cristina Palomares González. Adrián Portalo Fernández, Gerard Rabantós Serrano, Jordi Ribot Ródenas, Blanca Romero de Balanzó. Víctor Rubio Gómez, Marta Rubio Soler, Adriana Salceda García, Óscar Santos López. Glòria Sordé Rincón, Eugènia Vallès Reixac, Sònia Vidal Salazar. Thank you.
A continuació, els alumnes faran el discurs en representació dels seus companys. Té la paraula Iratxe Ancín Fernández, delegada de Periodisme. Lo que está claro es que no hemos estado solos en esto,
porque graduarse ha supuesto un esfuerzo no solo para nosotros, sino también para nuestras familias. Una llamada suya, un abrazo, nos hizo levantarnos en los peores momentos y por ello creo que deberíamos darle esas gracias y también pediros perdón por si alguna vez no hicimos caso de los consejos que nos disteis y al final aquello de ya te lo dije nos hizo arrepentirnos. Espero que a pesar de todo os sintáis muy orgullosos de vuestros hijos. A nivel personal, después de 4 años juntos, puedo aseguraros que tenéis unos hijos y unas hijas con mucha personalidad, con mucho carácter y que han sabido luchar siempre por lo que querían. También deberíamos dar las gracias a los profesores que nos han acompañado en este camino. Tenéis que reconocer que, aunque al principio no confiabais demasiado en nosotros, os hemos enamorado. Y vuestra vida aquí va a ser, aunque sea, un poquito más difícil cuando nos vayamos. Y ahora, bueno, es cuando me olvido de alguien y quedo como una mala representante, pero me lanzo a la piscina. Gracias a Joan Andreu Rocha y a Miriam Díez. Todos hemos sabido apreciar el cambio que supuso vuestra llegada a la universidad para la carrera de periodismo. Gracias. Y al resto de profesorado, aquellos que nos disteis redacción, y que habéis provocado con vuestros test de actualidad que tengamos más periódicos en nuestra habitación de los que pueda haber en la Biblioteca Nacional. Gracias. A los profesores de televisión, de cine, porque habéis conseguido que ya no veamos ni películas, ni series, ni televisión, sino que busquemos planos, contraplanos y secuencias. También a los de radio. Ahora, gracias a vosotros, al leer un texto, nos ponemos retos. Carraspeamos. Intentamos imitar la voz de Carlos Herrero en las mañanas de Onda Cero. También aquellos que nos impartisteis las clases más teóricas, los huesos, los que nos han hecho sudar. Y por último, a los profesores de publicidad. Gracias también al vicerrector Marcin Kers. Gracias, Maxim, por tu atención, por tu cercanía y por recibirte en tus clases. Gracias a la Universidad de Abad Olivaceu por ofrecernos no solo una formación intelectual, sino también física, proporcionándonos esos ordenadores portátiles que, quien dice portátiles, dice ladrillo macizo, que nos ha permitido salir de la universidad con mejor espalda que lleva mi mujer. Amigos, a nuestros compañeros de residencia, de piso. Vosotros también habéis sido un pilar importante sin el cual no estaríamos aquí. Gracias a los que os quedasteis por el camino, a los que decidisteis que esto del periodismo no era lo vuestro. También os recordamos con cariño y os damos las gracias por haber formado parte de estos 4 años. Y también, como no, a los que os habéis unido en la recta final del camino. Y no, no me olvido de vosotros, de los herejes que nos abandonaron en tercero para pasarse a la publicidad. Al lado creativo de la comunicación. Pese al feo que nos hicisteis a nosotros y al periodismo, os queremos igual. Gracias a Inés, a Cecilia, a Claudia, a Víctor y a Blanca. Y ahora me dirijo a mis compañeros de carrera, a mí ustedes. Somos un grupo variado. Bueno, lo de variado, los dos únicos chicos que tenemos en clase no pensan en lo mismo. Pero por lo menos reconocer que habéis estado bien acompañados. Hemos tenido además alumnos no solo de Cataluña, sino también de Canarias, de Mallorca. Y alguien de un pueblo maravilloso y mundialmente conocido por su gran número de población, Torres del Río. Compañeros que han confiado en mí durante 2 años consecutivos para que les representase. Lo que quiere decir 2 cosas, o que tan mal no lo habré hecho, o que estaban locos de atar y no sabían lo que hacían cuando me votaban. Tengo que deciros que no podría haber desempeñado este papel si no hubiese sido porque tenía un gran grupo detrás que apoyaba y respaldaba todas las decisiones. Gracias a todos por haber hecho de estos 4 años una experiencia única. Gracias a Marc, a Noemí, a Alex, a Claudia, a Berta, a María, Marta Luengo, Laura, Saskia, Antonia, Marta Berguños, Ariadna y Mariona.
Me gustaría deciros algo a cada uno, pero mi discurso se alargaría y aquí la gente tiene ganas de comer, que no sé yo. Pero sí que me gustaría terminar explicándoos que en muchas ocasiones me pregunté si había hecho lo correcto al venirme a Barcelona. Y por qué no decirlo, darle ese disgusto a mis padres, porque como buena navarrica, cabezona. Y hoy puedo decir con toda seguridad que mi decisión fue la correcta. Y si me preguntan, diré que venir hasta aquí me permitió conocer a los mejores 14 periodistas del mundo. Y por ello, de nuevo, mi gracias más especial es para todos y cada uno de vosotros. Gracias. Canals Pou, delegat i subdelegada de la doble llicenciatura en publicitat i periodisme. Buenas tardes a todos. Palos de publicidad somos los de periodismo, palos de periodismo los de publicidad, los de aquí, los de allá. Y al final uno descubre que es que me rasca en medio. Y entonces deja de darle vueltas y descubre que es maravilloso estar en dos carreras porque te da la oportunidad de conocer a maravillosas personas desde dos ámbitos muy distintos. El escritor Paul Laster dijo, nos hacemos mayores pero no cambiamos. Nos volvemos más refinados, pero en el fondo seguimos siendo como cuando éramos pequeños. Criaturas que esperan ansiosamente que les cuenten otra historia. En nuestro caso, nosotros pretendemos escribir una nueva historia. Una historia que nace de un punto enseguido de los 4 años que llevamos compartido bajo estos techos. Una historia que, como hemos aprendido, tuvo un inicio muy corto, un nudo de 3 años y medio, y de la que hoy se empieza a escribir el final. Permítanos presentarnos. Para la universidad somos la promoción 2007-2011 de la doble licenciatura de Periodismo y Publicidad y Relaciones Públicas. Para Víctor y para mí, siempre serán Alba, Fresky, Mandy, Pepao, Cecilia, Claudia, Victoria, Gala, Porti, Blanca, Marta, Oscar y nosotros dos. A todos los ahora nombrados, gracias de verdad, porque es un orgullo para nosotros hablar hoy de las historias, las vivencias, los enfados, los trabajos, las horas en clase, las horas fuera de clase, las fiestas, que para los padres habrán sido muchas, para nosotras siempre son pocas. Y los buenos recuerdos que cada uno de vosotros os ha regalado. Hoy sentimos nostalgia. Contra todo lo que pueda parecer, escribir estas líneas nos ha hecho revivir, sobre todo, las primeras experiencias que vivimos con cada uno de vosotros. Nos hemos guardado egoístamente para el futuro un pedazo vuestro, para poder recordar estos 4 años que sin duda han sido los mejores de nuestra vida. Alba, siempre has estado ahí para todos cuando lo hemos necesitado. Eres única. Fresky, nos has dado una tranquilidad en cada momento de estrés que hemos necesitado. Mandy, una sonrisa siempre en la cara ha sabido calmarnos en momentos crudos. Cecilia, en estos 4 años nos has escuchado y apoyado siempre en todo. Serás una gran periodista deportiva. Claudia y Victoria, que estos últimos meses han estado de Erasmus, le seguimos echando de menos. Gala, siempre has sido, eres y serás un ejemplo de esfuerzo, optimismo y templanza. Blanca, echaremos de menos tu forma única de entrar en las clases y, por supuesto, tu forma de montar fiestas. Marta, que siempre has estado al pie del cañón. Y Víctor, para ti no tengo palabras. Han sido 4 años codo con codo y más que nos quedan, espero. Mil gracias también para Porti, Óscar, Pepao, no me olvido de vosotros, no os creáis. Lo que queréis que os diga, al final habéis conseguido que todos y cada uno de vosotros forméis parte de nuestras vidas. Así que quiero daros las gracias por todos los momentos que nos habéis regalado. Gracias también a la universidad por la buena labor en la gestión, el desarrollo y el buen planteamiento que han tenido con nosotros. Agradecemos también al rector, el doctor Carlos Pérez del Valle, a la Junta de Gobierno, Administración y a todas esas personas que sin hacer mucho ruido hacen posible que las peticiones que tenemos desde el alumnado siempre se hagan posibles. Muchas gracias en especial a esas personas que llevan 4 años día a día con la mayor de sus sonrisas, haciendo nuestra vida más cómoda. Son Inma, Maricela y sobre todo Marco. Al personal no docente de la casa, a las chicas de secretaría, a todos los profesores que desde primero hasta ahora forman parte del conocimiento que nos llevamos de aquí. ¿Cómo íbamos a olvidarnos de Baldo, Sole, las Cármenes y Bego, que siempre han tenido más que apoyo para nosotros, que nos han visto casi cada día, claro, el bar,
desde que entramos, que se ha preocupado de y por nosotros, tanto de cómo nos iba a la universidad, como de preocuparse que comiéramos bien, pero sobre todo que nos sintiéramos bien. A quienes nos gustaría dar una mención especial es a aquellos que desde la distancia han estado al pie del cañón día tras día. Aquellos que han soportado los malos tiempos, han disfrutado de los buenos y han tenido palabras de apoyo en momentos difíciles. Han disfrutado en junio, o no, y en caso de los que han estado fuera, nos han echado de menos. Y estos son nuestros padres. Para todos ellos, no tenemos más que palabras de cariño, por ser, por estar y por aguantar, por hacer que todo esto se nos haga más fácil, por darnos esta oportunidad, por las palabras de ánimo en los momentos de bajón. En fin, por esa palmadita en la espalda que nos reconforta, que ayuda y que da fuerzas, esa que solo un padre o una madre puede transmitir a los hijos. Y es que al nacer, los padres han sido quienes aplauden nuestros primeros logros. Cuando nos vamos haciendo mayores, son la figura que nos enseña la diferencia entre el bien y el mal. Durante la adolescencia, son la autoridad que marca los límites. Y ahora que somos adultos, se han convertido en el mejor consejero y amigo que tenemos. Para vosotros, nuestras máximas palabras de agradecimiento, porque sin vosotros, nada de esto habría sido posible. Quizás sea porque lo tenemos más presente o porque en publicidad somos muy dados a montar jaleos o porque la proactividad de nuestros jefes de estudio nos da coraje a llevar a cabo acciones como los Goliaths. Pero queremos agradecer a la dirección de estudios, de la mano de Andreu Garrabino y Sever Ugarte, y sobre todo a Albert Maruny y a Xavi Casado, la oportunidad de ver qué es el mundo laboral a través de una experiencia tan al rojo vivo como son los Goliaths, a enseñarnos qué es trabajar, cómo se trabaja y hacer de nosotros una piña ante una adversidad tan grande como es ese pequeño montaje que a nosotros nos hace tantísima ilusión. Estas cosas, como los Goliaths, que pueden parecer pequeñas desde fuera, son las que cuando de aquí a unos años miremos atrás y recordemos la universidad, nos hagan sonreír y quedarnos con una cara como de tontos, ¿no? Porque, como dice nuestro amigo Pepe, esto une. Y porque, amigos y compañeros de clase, me gusta considerar que todos vosotros sois gente especial a quien la vida, lo tengo por seguro, depara triunfos y alegrías. Permitidme que os contemos una anécdota que pasó el año pasado. El primer día de la asignatura de Teoría y Técnica del Lenguaje Radiofónico, el profesor de la asignatura, Javier Sierra, nos dividió en dos equipos. Nos dio un diario, papel de color, celo y un minuto y medio para construir una torre estable, alta y estética. Tras la sorpresa inicial de este tema, cada uno aportó lo que pudo. Algunos aportaron celo, otros arquitectura y algunos aportamos estrés, muy necesario para acabar los trabajos a tiempo, ya se sabe que siempre vamos. El equipo ganador de esta empresa se tenía que llevar una caja de bombones, con lo que la competitividad era muy grande porque todos sabemos lo que representan los bombones. Al acabar, el equipo ganador pretendía repartir los bombones entre todos. Y Javier, conociéndonos, nos amenazó con no volver a premiarnos. Con esto, lo que pretendemos reflejar Inés y yo es que a pesar de competir, a pesar de saber que solo hay un primero, solo uno, los triunfos y las alegrías y los premios se comparten cuando en lugar de ver compañeros, ves amigos. Así, para la universidad, el personal docente, no docente, administrativo de cafetería y nuestros padres, muchas gracias. Para nuestros compañeros, mucho coraje, fuerza y ganas para afrontar todos los retos que ahora se nos plantean. No tengáis miedos de aferraros a ninguna oportunidad que se os presente, sea donde sea. Séneca decía, cuando veas una pequeña luz brillar, síguela. Si te dirige al pantano, pues ya saldrás de él. Pero si no la sigues, toda tu vida vivirás arrepentido al no saber si esa era tu estrella. Me gustaría acabar diciendo, ad bitch, sois sublimes. Muchas gracias. Autoridades académicas, profesores y demás miembros de la comunidad universitaria, familiares y amigos que hoy estáis aquí acompañando a esta promoción, a su acto de graduación, muy buenas tardes.
Primero de todo, permítame decir que tengo el honor de representar al mejor y más preparado grupo de psicólogos de todos los tiempos. Y no exagero. Pues quiero agradecer a todos mis compañeros el gesto de delegar en mí tal responsabilidad. Gracias, chicos. Aquí está la gente que pondrá orden en el desorden. Aquí están los que ofrecerán escucha activa y comprensión a los demás. Aquí, hoy están los profesionales que tienen en cuenta la dignidad de la persona. Es muy difícil sintetizar en tan pocos minutos todo lo vivido durante estos 4 años, puesto que daría para hablar horas y horas, y más de uno de los aquí presentes padecería algún cuadro de somnolencia o algún trastorno del sueño por el estilo. A lo largo de estos 4 años, muchos hemos intentado imaginar cómo sería este momento que tan lejos creíamos tener. Sin darnos cuenta, aquí estamos, ante una realidad que representa uno de los días más significativos de nuestra vida y que supera con creces todas nuestras expectativas imaginadas. Pues bien, hoy ponemos punto y final a una etapa de nuestras vidas que sin lugar a dudas vamos a echar de menos. Entonces, cuando estemos en... vete a tu saber dónde. Vendrán mis recuerdos pasados, esas horas en la cafetería, en la biblioteca, esas fiestas universitarias, nuestros compañeros, la tensión en los periodos de exámenes, periodos en los que nos eran más familiares los nombres de Aristóteles, Santo Tomás, o términos como el inconsciente de Freud, la terapia de Beck o el aprendizaje social de Bandura, que los de los nuestros propios... En definitiva, un sinfín de recuerdos que seguro que cada uno de nosotros guarda con mucho cariño. Con esta graduación llegamos al final de nuestro camino universitario y tras 4 años hemos adquirido algo de conocimientos. La prueba está que por lo menos entendemos ya la jerga psicológica. Y así ya podemos decir que uno ya no está loco, ni es un lunático, ni es una persona rara, sino que sufre una esquizofrenia, un trastorno bipolar, un trastorno de personalidad. Además, seguro que más de uno de los que están aquí de pie, habrá escaneado de arriba abajo e incluso diagnosticado a alguien mientras paseaba por la calle, iba en bus o iba en metro. Y es que no podemos evitar caer en términos de psicología. De igual modo, ¿quién ha experimentado en sus propias carnes la pregunta más temida? ¿Qué estudias? Tú respondes orgulloso, psicología. Entonces hace un silencio que nunca voy a entender. Tú ya piensas que algo empieza a cocerse, los mecanismos de defensa están ahí, preparados, y de repente contesta. Ah, sí, pues psicoanalízame. O incluso, qué miedo, me estará psicoanalizando. Pero vamos a ver, la gente que se cree que tenemos poderes de la divina providencia. Ay, señor, cuánta buena voz. Hasta aquí hemos venido año tras año caminando juntos. Y me cuesta aceptar que ahora nos tenemos que separar. De ahí lo emotivo de este momento. Es por eso la mezcla de sentimientos que quizá tengamos ahora. Por un lado, felices por haber alcanzado nuestra meta. Pero por otro lado, tristes por la graduación también implica una despedida. Pero esta despedida no es un adiós, sino un hasta luego, ya que nunca se dice adiós a lo que se hace sustancia y vida en nosotros. Lejos de estar tristes, nos sentimos gozosos por haber disfrutado juntos estos años, pues ahí quedan maravillosos momentos que siempre perdurarán en nuestro recuerdo. Cuando embarcamos en este viaje, no lo hicimos solos, también lo hicisteis vosotros, queridos padres. Por lo que parte de esta graduación que hoy recibimos no solamente es nuestra, sino que también es vuestra. Me gustaría hacer partícipes también de este discurso a todos nuestros profesores y profesoras, muchos de ellos hoy aquí presentes, pues solo caben palabras de reconocimiento y gratitud por su paciencia, qué peso os vais a quitar aquí encima, su dedicación y contribución a nuestra formación académica y crecimiento personal. De buen seguro que todos nos llevamos a algún que otro recuerdo de esos sabios maestros. Gracias. Para finalizar, me gustaría tener palabras de recuerdo para todos aquellos a los que les hubiera gustado acompañarnos en este día tan emotivo y especial y que por circunstancias de la vida hoy estáis ausentes.
Muchas son las cosas importantes en la vida, pero hoy nos llena de gozo el haber conseguido llegar hasta aquí. Porque tal y como dice Aristóteles, lo más hermoso es lo más justo, lo mejor, la buena salud, lo más agradable, alcanzar lo que sea. Muchas gracias, maestro. Sara Cubierre Centelles i Jacobo Buigas Llach, delegats de Publicitat i Relacions Públiques. Bueno, antes de nada, decir que el señor Víctor Rubio me ha preguntado el final del discurso, con el ápice de sublimes. Hace un mes, más o menos, tuvimos aquí un simposio y me quedé con unas palabras de la doctora Eva Santana, que dijo, yo soy publicitaria, mi día lo cuento así. Me levanto, como y me acuesto. Por aquí era el discurso. Hace unos días me recordaron que tenía que escribir unas palabras con motivo de la graduación de la licenciatura de Publicidad y Relaciones Públicas. Lo primero que me vino a la cabeza fue nada. Aquí delante hay muchas familias, muchos compañeros a los que aún no conocemos. Y nos parece muy injusto que nos toque resumir pues, todo lo que podría decir cada uno de los graduados en 5 minutos. Pero bueno, en estos últimos años nos han enseñado a cómo salir de una situación como esta. Un público, un único mensaje y síntesis. Gracias por traernos hasta aquí. A la Universidad Abat Olivaceu. No costará reconocer que hablaremos con orgullo de estos últimos 4 años. Bueno, 6 para algunos. A nuestros profesores. Maestro. Tarde o temprano demostraremos que tenéis razón. Y ahora os pediría a todos los graduados que miraseis a las personas que os están acompañando hoy. En realidad es su graduación, no la nuestra. Por eso deberíais de darles un beso como este. ¡Mamá! Pares, familiars i amics d'alumnes. En primer lloc, expressar el meu agraïment al Patrick de la promoció. L'acceptació de l'encàrrec
no és només una mostra clara d'afecte a la universitat de la que nosaltres ens sentim orgullosos. Suposa també un estímul pels apadrinats, que poden sentir-se especialment acollits el dia que celebren la seva graduació, després d'anys d'esforç, d'estudi i d'il·lusió. Voldria recordar que fa molt poc, l'any passat, el vostre padrí fou premiat amb un guardó Goliat, un símbol de la proximitat entre els nostres alumnes, els nostres estudiants i el padrí, i un símbol de la sensibilitat dels nostres estudiants a les iniciatives d'innovació com la que representa Víctor Lamela a l'avantguàrdia del món que es presenta al nostre voltant. Després, he de fer una referència molt especial als nostres estudiants, molt especialment als delegats. Jo voldria dir des d'ara que jo crec que ens ha comunicat emoció, que era el que calia, comunicar emoció en aquest moment, no? Però a tots els estudiants, a tots els que estiu veient les beques, que avui es gradeu. Vosaltres veieu que s'ha fet possible el projecte de futur que fa només 4 anys abans havíeu divisat tan lluny. Estic segur que els anys que han transcorregut ràpidament heu tingut moments millors i pitjors. Alegries i més d'una dificultat. D'això ja hem fet memòria, una memòria dels vostres delegats amb més coneixement. Però jo voldria que no oblidàreu dues reflexions que ara mateix faré. D'una banda, que la vostra universitat, que és la Universitat de Batoliva, s'ha dedicat en cos i ànima a la vostra formació. Si ara sou uns professionals amb una preparació excel·lent, és perquè els vostres professors i el personal no docent de la universitat us han tractat com l'únic alumne. Per a ells, els vostres èxits professionals seran els seus èxits professionals. Jo voldria fer una menció específica dels que han fet de directors d'estudis, de Joan Andreu, de Miriam, d'Andreu, de Sever, de Martí, que ara no està amb nosaltres, i de Laura, molt especialment, però de tots els professors, els que han vingut i els que no han pogut vindre, tots els professors. D'altra banda, voldria també recordar que l'acte de graduació és un acte simbòlic. Si veieu, és l'acte acadèmic amb més participació o la participació més visible del personal no docent de la universitat. Això reflexa que el personal com i què el personal no docent de la universitat a la universitat cap. D'altra banda, voldria recordar una altra cosa. Són les vostres famílies el que fa 4 anys van depositar la confiança a la universitat. La Universitat de Batoliva creu amb fermesa que la nostra comunitat acadèmica no és possible sense les famílies dels nostres estudiants. A més, creiem que no només formem estudiants o professionals, estem formant també, d'alguna manera, futurs pares, mares de família, ciutadans de bé. Però han deixat les famílies en les nostres mans els primers moments reials de la vostra llibertat. Jo voldria agrair molt especialment a les vostres famílies aquesta confiança. La 5ª promoció de la Universitat de Batoliva de Periodisme, Publicitat i Relacions Públiques i Psicologia esdevindrà una promoció especial, estic segur. Ho serà per a vosaltres i esperem que ho sigui també per la nostra societat. Recordeu com jo sempre faig una reflexió literària a l'Estudi Escarlata, que és la primera novel·la de Sherlock Holmes. Hi ha un article periodístic de Sherlock Holmes publicat sobre pseudònim i que llegeix el Dr. Watson, en el qual explica al públic les possibilitats de la deducció, tot i que exagera possiblement la importància de la capacitat d'observació, com dona relleu als aspectes morals, i diu explícitament i psicològics, i per això no els desenvolupa l'article. Com arriba a la primera vista després de la publicació d'un anunci de comunicació, jo diria publicitari, però sobretot no oblideu que la Universitat de Batoliva ha vinculat la vostra formació a la veritat, amb un exercici ètic de la professió que ha de ser la vostra distinció. No val tot el món que tenim al nostre voltant, no val tot. No oblideu tampoc, en aquest sentit, l'última notícia del cas de Sherlock Holmes, que ha resolt el misteri i que, després d'haver ell resolt el misteri, a la notícia de la premsa del diari apareix com són els detectius de Scotland Yard els protagonistes del cas.
també Sherlock Holmes, que no és característic del personatge, és una mica, té una mostra d'humilitat. La veritat va sempre una mica unida amb la humilitat. Vosaltres, jo n'estic segur, sou els millors professionals, però també sereu, i n'estic segur també, els professionals més humils. El resultat de les estadístiques sobre inserció laboral, per exemple, i nosaltres no parlem per parlar, perquè hem fet estudis, ho confirma. Us ho dic a vosaltres, us ho dic als vostres pares i als vostres familiars que avui han vingut a la universitat. Podeu confiar en la preparació professional dels vostres fills, que en una situació com la que vivim, que no és fàcil, a més, tenen una actitud no freqüent. Una cosa més, que és l'última. Nosaltres estem a la universitat encara amb vosaltres. Us acompanyem i ens sentirem, com ja he dit, orgullosos dels vostres assoliments en el futur, que seran molts. Sé que per això i pel que he explicat abans, vosaltres us sentiu orgullosos de la vostra universitat. Heu estudiat periodisme, publicitat i relacions públiques o psicologia a la Universitat Abat Oliva Cepo, també direcció d'empreses. I teniu la millor preparació per al món professional. A la universitat ens sentim part vostra. Podeu sentir-vos per sempre part de la universitat. Enhorabona, doncs, a vosaltres i als vostres pares i familiars. Molt especialment a les famílies que han confiat a la nostra universitat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Poseu-vos drets i cobriu-vos.